I demà, com anem? No ho sé. Demà podríem anar amb roba desordenada. O del revés? Oh, això mola molt! Però del revés, com? Ostres, espereu! Ja ho tinc, podríem anar així! Uau! És impressionant! És que, nois, jo m'imaginava alguna més així. Però què ha passat? Tu portes la meva roba. I tu la meva? I tu una suadera als peus i uns pantalons als braços. I tu també? No, jo els pantalons al cap. Ei, un moment! Noies, jo ens imaginava més així. Nena, porto les ulleres a darrere. I jo al revés. I nosaltres, Pantalons també? Sí, i nosaltres ens hem canviat els pantalons. Uau, estan del revés, no? Portes la suadera del revés. I tu els pantalons. Uau, ja m'imagino demà tothom entrant a l'escola vestit així.